Hola, em dic Arnau, soc productor i DJ. El meu nom artístic és DJ Arlo. Vaig començar produint música d'una manera més analògica, amb una caixa de ritmes i una caixa de baixos. I més endavant doncs, vaig anar profunditzant més i em vaig ficar a produir, a punxar en vinils. I ara fa poc he iniciat un projecte que es diu Voltio Kiss. A l'hora de crear Voltio Kiss em vaig inspirar molt en els meus viatges per Europa que he anat fent al llarg de la meva vida, en el qual he anat a diferents locals on m'he pogut inspirar, i el meu projecte és intentar portar tota aquesta essència cap aquí i disfrutar. I al Festival Niu portaré una selecció de vinils en el qual estaré punxant una estona i allà estarà tot decorat, il·luminat, l'espai estarà preparat i ens veiem allà.